Pode dormir aqui, és. Jaibat! Bon dia, què voleu? Bon dia, estic cercant un nin que nom Lluís. El poble m'han dit que viu aquí. Sí, som jo. Vostè qui és? Crec que no us conec. Sí, me n'oblidava. Perdona que no m'hagi presentat abans. El meu nom és Simó de Puigcerdà. Som franciscà i conec... Coneixia un bon amic teu, el mestre Ramon Llull. Què ha volgut dir amb això? És que mestre Ramon ha mort? Em sap molt greu ser portador de males notícies. Sí, el mestre Ramon l'ha cridat el nostre senyor. Sé ben cert que ara serà al seu costat. No! Va, va, no et posis trist. A mestre Ramon no li agradaria veure't plorar. Veuràs, el motiu de la meva visita és donar-te aquesta carta i aquell llibre de mestre Ramon. Moltes gràcies, senyor. De res, fill. Bé, jo ja he de partir. Gràcies per tot, senyor. Queda en Déu. Benvolgut, Lluís. Fa temps que vaig partir de Mallorca i trobo a faltar les nostres converses. Per això m'he assegut a escriure't aquestes paraules. Recordes quan ens van conèixer a la Real? Llavors dedicava tot el temps a escriure. Feia la traducció dels meus primers llibres amb l'ajuda de bons companys de feina i redactava noves obres destinades als capellans perquè sabessin preparar els sermons i les predicacions. Tenc tan bon record de tu i de les estones que compartirem durant la meva última estada a Mallorca que m'agradaria explicar-te els meus últims viatges i quins han estat els meus darrers projectes. El darrer pic que ens vèrem, et vaig contar la intenció que tenia de fer un viatge a Sicília, l'illa mediterrània més vella després de la nostra. Vaig embarcar-me i vaig estar 2 anys a Messina, la ciutat siciliana més propera a la península d'Itàlia. Durant aquest temps, vaig poder visitar les ruïnes del teatre grec de Taormina i allà vaig ser testimoni de la majestuositat del volcà Etna en activitat. Vivia a prop de l'església Santa Maria de la Magna, una església construïda feia no gaires anys enrere. També vaig visitar a Frederic II, el rei de l'illa, a qui vaig dedicar un dels meus llibres, De novo modo demostrandi. Durant el temps que vaig viure allà, vaig tenir molta feina. Vaig escriure més de 30 obres. Tot el temps que vaig passar a Sicília em va servir també per a preparar un nou viatge, en aquesta ocasió a Tunis. No podia acabar la meva vida sense tornar a provar d'anar a l'Àfrica per predicar als musulmans sobre el cristianisme. Ara, però, ja tenia l'experiència de les altres vegades i vaig anar-hi amb molta cautela. De fet, em va interessar més concentrar-me en la redacció i traducció dels llibres sobre les seves creences que posar-me a discutir amb els homes savis. Com hi havia molta feina per fer, vaig fer venir perquè m'ajudés Fra Simó de Puigcerdà, un bon amic franciscà que vaig fer de jove a l'època de Miramar i que m'havia ajudat en la traducció d'algunes obres anteriors. Era un bon traductor del català al llatí i per això necessitava tenir-lo prop meu a Tunis per traduir les 15 obres que havia fet en català i que havia de menester traslladar al llatí.
Després d'acabar el treball previst, em trobava molt fatigat i sense forces. I vam emprendre el viatge de tornada a casa, a Mallorca. Abans, mai havia desitjat tant emprendre el viatge de tornada a la nostra estimada illa. Els primers dies passava molt temps a coberta, gaudint de la llibertat que em feia sentir la temperada brisa mediterrània. A mesura que va passant el temps, veig com les forces comencen a abandonar-me i les nits i els dies se'n fan cada vegada més llargs. Ja sóc molt vell i veig la mort de ben a prop. Estic molt dèbil i navegar no ha millorat el meu estat. Per això, aquest dia escric aquestes paraules dirigides a tu. No només per acabar d'explicar-te els meus últims viatges, sinó per dir-te el bé que m'han fet les teves visites i la teva inacabable curiositat per la meva vida. Crec que mai tornaré a trepitjar la nostra illa i acompanyant aquestes lletres et faig arribar un dels meus llibres perquè te'n recordis no només de mi, sinó de l'obra que he intentat dur a terme. Que tinguis una llarga i pròspera vida, Lluís, i que el nostre Senyor vetlli sempre per tu. Adeu, amic meu. Huh?